Consumim més recursos dels que la Terra renova de forma natural, cosa que esgota les reserves disponibles de matèries primeres i contamina els ecosistemes. Actualment, la forma més comuna de produir és a partir d'un sistema lineal, d'on extraiem la matèria per fabricar nous productes, consumir-los i finalment rebutjar-los. Durant molt de temps hem actuat com si els recursos fossin infinits, però la realitat és que els recursos són escassos i limitats. Davant el desafiament que el canvi climàtic i l'augment demogràfic suposen per a la humanitat, l'economia circular és la resposta per a un creixement sostenible. L'objectiu de l'economia circular és allargar la vida dels productes i recursos perquè es mantinguin en l'economia tant temps com sigui possible i es generin així els mínims residus. L'aigua és un recurs escàs i té un paper clau en la nostra vida. Des de Sorea, apliquem models d'economia circular a la gestió de l'aigua que ens n'assegurin la disponibilitat per a generacions futures. Com ho fem? Promovem el consum responsable de l'aigua en llars, indústries i agricultura. Així, minimitzem les pèrdues d'aigua, gràcies a la nostra tecnologia i la gestió intel·ligent, perquè no es malbarati ni una gota. Convertim els residus generats en les obres de reparació de les infraestructures en nou material de reblert, disminuint així l'excavació de noves pedreres. Extraiem energia a partir de la força de l'aigua i convertim les nostres depuradores en biofactories que transformen la matèria orgànica de l'aigua residual en energia i calor. Aquest procés ens permet ser autosuficients. Reutilitzem l'aigua neta que produïm a les depuradores per a la neteja de carrers, usos industrials i el reg de cultius i jardins. Transformem els residus que se separen en el procés de depuració en recursos que serveixen com a adob i compost per a agricultura i jardineria. Totes aquestes accions no són plans per al futur, ja són una realitat. Estem compromesos amb la cura dels recursos naturals, a través de l'economia circular. Sorea. Cuidem l'aigua. Et cuidem a tu.